El pavelló del Pla de l'Ametller va acollir aquest cap de setmana la segona part del torneig internacional Ciutat de Banyoles d'hoquei patins organitzat per l'Hoquei Banyoles. Si la setmana anterior havien competit els prebenjamins i benjamins, aquest dissabte i diumenge va ser el torn per les categories alevi i infantil. En aquesta ocasió, el torneig va reunir 7 equips de 4 clubs diferents de la demarcació. L'Hoquei Banyoles com a anfitrió, l'Hoquei Club Ripoll, el Club d'Hoquei Palafrugell i l'Hoquei Club Salt. En la categoria alevi, competició amb només 3 equips, el Salt va mostrar una gran superioritat, guanyant tots els enfrontaments. A la fase de grups va superar el Banyoles per 1-7 i el Ripoll per 12-2, i a la final va tornar a vèncer els ripollesos. Els anfitrions, que a la fase de grups van perdre per 3-5 amb el Ripoll, serien tercers. En infantils, el Ripoll va acabar primer de grup després de guanyar els 3 partits de la primera fase, 0-9 contra el Palafrugell, 1-4 contra el Banyoles i també 1-4 contra el Salt. Segon va ser el conjunt anfitrió, que a banda de la derrota contra el Ripoll, va superar el Salt per 6-2 i el Palafrugell per 8-4. Tercer va ser el conjunt baixempordanès i en darrer lloc acabaria el Salt. D'aquesta manera, la primera semifinal enfrontava Ripoll i Salt amb triomf dels primers per la mínima, 4-3. A l'altra semifinal, el Banyoles va derrotar el Palafrugell per 4-2. A la final, els ripollesos es van fer amb el títol de campions.